DJ Fest naix amb el convenciment de que l'Ajuntament ha de promoure les activitats, les iniciatives artístiques dels seus ciutadans i el que hem fet és aprofitar un poc la plataforma digital de l'Ajuntament per canalitzar l'art dels nostres discjòqueis, servir un poc de catalitzador d'esta iniciativa tan interessant i tan agradable per a fer-nos este confinament una miqueta com dia més agradable. A mi com a participant la veritat és que m'ha paregut una molt bona iniciativa, ja no únicament per desconnectar un poquet del que estem patint i per passar una vesprada tots junts, que també, sinó per la possibilitat que ens han donat als artistes locals, en este cas als DJs, de promocionar la nostra música i de mostrar als veïns i veïnes el que fem i en el que treballem. Dir-vos a tots els que heu seguit este DJ Fest que ha sigut un plaer, encara que siga per un poquetet de temps, hàgiu sigut un poquet menys infeliços per esta situació, però més feliços ballant en casa.